La Clínica Terres de l'Ebre i l'Hospital de la Santa Creu de Jesús aïllen els malalts més delicats. Tancat l'Hospital de Dia de Jesús, ja ajornades les visites que se poden reubicar. S'anulen les vacances i permisos als sanitaris i se tanquen les cafeteries dels centres mèdics. Prohibit anar a urgències amb símptomes de coronavirus i en cas de tenir-ne, trucar al 061. Són mesures preventives, no tenim cap cas, per tant, a dia d'avui no hi ha res que ens faci estar en alerta, però sí que és evident que, vist el que està succeint a la resta del país, hem d'estar amb molta prevenció i, per tant, prendre totes les mesures possibles que ens permetin que no hi hagi cap cas i que no hi hagi cap extensió d'aquest cas. L'objectiu, evidentment, és que hi hagi el mínim contacte possible entre persones i sobretot entre persones que es puguin congregar amb diferents activitats. Romandrà tancat durant 2 setmanes el complex esportiu Wind Tortosa, l'estadi municipal, els pavellons firals de Remolins, del Temple i Ferreries, també el poliesportiu, camp de tir i de ciclisme de Vinallop. Se tanca la biblioteca Marcelí Domingo i se cancel·len totes les activitats que s'havien de dur a terme a l'Auditori Felip Pedrell, a l'Escola de Música i la de Teatre. Tanca les portes al públic el Museu de Tortosa, el Centre d'Interpretació del Renaixement, els Jardins del Príncep, les Oficines de Turisme i el Centre d'Interpretació de Setmana Santa. Instal·lacions tancades al Centre Cívic de Ferreries i els casals de Regués i Vinallop. Tancades també les instal·lacions de l'Espai Cultural Sant Joan i d'Aprenentatge. Tots aquests equipaments continuaran funcionant de forma interna, és a dir, continuaran al museu, estarà el Departament de Cultura treballant, estaran al Departament de Fires treballant, a més tenim molta feina per endavant i per tant estaran treballant, però estaran treballant a porta tancada igual que el complex esportiu Wind i en definitiva tots els equipaments que tenim. Aquest tancament l'allargarem durant 2 setmanes, al mateix termini que establirà el Govern de la Generalitat, i es mantindran els punts d'atenció a la ciutadania. Com és el cas d'aquí a l'Ajuntament de Tortosa, tindrem atenció al públic. Sí que també aprofito per demanar que es vingui a fer només aquelles gestions que siguin absolutament necessàries i urgents, però en tot cas continuarem prestant aquest servei. Se suspèn tota l'activitat cultural programada a Tortosa durant les properes 2 setmanes, com el concert Tortosa Big Bang en benefici a Open Arms, l'Iris English Festival, el Fòrum Econòmic, el Setge de Tortosa, el Festival Terres de Catalunya i els espectacles i obres de teatre programats. També cancel·lada la Endubitem, així com també les reunions i trobades de diferents associacions, unes mesures provisionals a l'espera de com evoluciona la pandèmia del coronavirus.